però ja veieu que hem resistit amb molta dignitat, amb molta tranquil·litat, amb molta honestedat amb nosaltres mateixes, perquè com sempre vam dir, nosaltres no reconeixem aquest marc judicial de l'Estat espanyol, un marc judicial que, tornem a repetir, no té separació de poders, judicialitza la política, i tornem a repetir que per molt que hi hagi hagut aquestes eleccions que, recordem, van ser imposades, són il·legítimes, però tot i així una majoria independentista va guanyar les eleccions, encara no hem normalitzat la situació. I això ho hem de tenir totes i totes molt presents. Aquesta causa per la qual l'Oriol i jo avui hem passat la nit a la Garjola, a la presó, és un cas més d'aquesta macrocausa que encara no s'ha acabat. Recordem aquests 12 professors que també seran judicialitzats. Recordem la gent que han identificat per cantar nadales a favor dels presos. Per tant, els avis i àvies que es manifesten cada dia a la plaça del Mercadal, no està normalitzada la situació. I això encara ho hem de tenir present. Per tant, nosaltres seguirem dempeus. Ja veieu que ens teniu aquí dignes, valentes i sobretot perquè hem estat totes juntes, perquè entre totes ho fem tot, perquè la lluita de totes és el que ens farà continuar. Seguim, seguirem, no defallim, ni vosaltres ni nosaltres, totes juntes ens mantindrem dretes per seguir lluitant. I avui ho hem demostrat, ho vau demostrar ahir venint a donar-vos suport perquè us vam sentir, ho heu demostrat avui. Podeu baixar micro, sisplau, que ho hem de recargar. Ja ho veieu que estem, bueno, estem cansades, òbviament, no hem passat tota la nit a les nostres cases, però estem valentes, estem tranquil·les i sobretot ja ho hem dit, ens sentim molt honestes amb el que hem fet, perquè ho hem fet amb convicció, ho hem fet perquè ho creiem, ho hem fet perquè, òbviament, tornem a repetir, aquesta justícia no és la nostra justícia, no és el nostre marc judicial que nosaltres obeiríem. Però ho hem fet també amb aquest tri d'esperança, en el sentit que nosaltres ja vam proclamar, sempre vam dir, la República de l'1 d'octubre, i per tant seguim aquest mandat democràtic que la gent va dir, i esperem, doncs, que en un futur aquesta república es faci efectiva i nosaltres, doncs, som aquesta petita engruna que farà créixer, doncs, aquesta desobediència pacífica per anar cap allà on nosaltres volem, que també, a més, el 27 de desembre passat va sortir, doncs, això, que la gent vol república, república catalana, república independent, i per tant seguirem dempeus i seguirem dignes fins al fi. Tot professional, res a dir, no declarat, i la resta són professionals. Molt bé, gràcies.